Hola, hola, com esteu tots? Aquesta és la última entrevista de la Furgo abans de marxar de vacances i acabem amb un tema que trobo que està xulíssim i que és superimportant i del qual estic molt contenta de donar-li visibilitat, que és el casal de l'autisme d'aquí de Tarragona a l'escola Torrefort. M'acompanya per una banda el Juanjo Caravaca, que és el president de l'associació que fa aquest casal, Todos en Azul, molt bona tarda. Bones tardes. I la coordinadora del casal, que és la Laura Serres. Què tal, Laura? Hola, bon dia, bé, bé, molt bé, aquí estem. Quarta edició ja, Juanjo, d'aquest casal que una mica el que busca és donar un espai, no, a tots els infants que tenen autisme perquè tinguin un lloc on puguin venir a jugar i a passar-s'ho bé, no? Sí, eso es lo importante, ¿no? Tener un espacio donde puedan tener los papás un recurso que la verdad que les benefician a ellos y a los críos, ¿no? Con sus rutinas. Un casal que enguany afegeix algunes novetats, sobretot en forma de sortides, Laura. Doncs sí, aquest any hem apostat per fer moltes sortides, a part de que doncs, aquí al casal doncs, hem decidit que el millor i més divertit és sortir a fora i una de les sortides que fem és anar a les piscines de Riuclà i també a les piscines de Puigdelfí. Llavors també anirem a les coves de l'Espluga de Francolí, també el Salting de Reus, ens vindran a visitar els bombers i també vam anar a les Set Cabretes de Montbrió. I la veritat és que les sortides als nens li encanten, esperen el dia de marxar per agafar l'autobús, per sortir d'aquí, i llavors trobem que és molt més interessant sortir i fer coses que realment a ells els omple i els agrada. Una mica el que busqueu no és trobar aquestes activitats que els hi funcionen als nens. No sé si també us passa de vegades, no? Activitats que penses que funcionaran superbé i de sobte no, o per exemple abans teníem aquí darrere una violinista i els nens estaven encandilats. Ah, efectivament, no? Nosaltres a vegades preparem coses amb moltes ganes i després no funciona, però les sortides sí que les preparem amb molta antelació, estan molt ben pensades i això sempre els agrada. Avui ha sigut un èxit, la violinista que ha vingut els ha encantat, clar, la música pensa que els relaxa i crida la seva atenció. Llavors és el que busquem amb aquests nens, no? Coses que els relaxi, que els agradi i puguin estar atents, perquè a vegades l'atenció, doncs no, ells tenen una atenció molt curta. Hi ha 28 infants en aquest casal per 25 monitors, per la qual una atenció pràcticament personalitzada i amb un treball de mesos anteriors per conèixer bé els nens i saber bé com, què oferir-los, no? Pues sí, sí, hay un trabajo detrás que no se ve, ¿no? Que ya llevamos 2 meses, ¿no? Contactando con las familias, haciendo entrevistas personalizadas para conocer cada caso, cada niño, preparar actividades, salidas, autocares, tema monitoraje. Bueno, es que hay un trabajo que nadie lo sabe, que es algo que siempre, siempre lo hacemos para poder tenerlos con la más seguridad posible y la mejor atención que podamos. I una mica sempre us passa el mateix, no? Perquè enguany heu ampliat el casal de 25 a 28 places, però abans comentaves que hi ha 90 famílies o 90 infants que s'han quedat fora, que és quatre vegades, no quatre vegades, però molts més del que podeu oferir. Sí, la verdad que sí, es bueno, un casal así todo el mundo le gustaría tener, porque una atención muy personalizada, un espacio que esté adaptado como el nuestro, con monitores preparados, formados, ¿qué padre no querría traer a su hijo, ¿no? Con unas necesidades? Y creo que, bueno, yo siempre lo digo, ¿no? Recalco, ¿no? Que debería de haber más casales, ¿no? O ampliar presupuestario para, o sea, dinero para poder hacer no un mes, sino hacer dos y tener un margen más de para coger más críos. Clar, vosaltres des de l'entitat feu el que podeu i arriba un punt en què el suport de les institucions també marca la diferència, no? En aquests casos. Sí, la verdad que bueno, es algo que cuesta porque el tema de monitoraje vale dinero, tienen que cobrar, claro, como todo el mundo, y creo que es algo que bueno, es muy necesario, ¿no? Nosotros, ya te digo, que nosotros teníamos pensado coger 25 y cogimos 28 más bien para no dejar tanta gente fuera. Y bueno, siempre hemos pensado de, ¿no? De coger más críos, pero es complicado. O sea, teniendo menos personal es muy complicado. Sí, clar, i com us heu organitzat, no? Perquè és un casal que no entén d'edats, no? No entén de les diferents tipologies o rangs d'autisme, hi ha nens amb autisme més sever, hi ha nens amb menys. Com està organitzat perquè el funcionament sigui el millor possible?
Doncs bé, com ja ha dit el Juanjo, s'han fet entrevistes amb les famílies i llavors hem intentat ajuntar els nens més o menys a les mateixes característiques. També una miqueta per edat, perquè clar, no podem posar un nen molt petitó amb un nen molt gran. I llavors el que hem fet és fer 5 classes. Tenim la classe de les meduses, la dels peixets, la de les balenes, la dels pops i la dels crancs, que aquests ja serien els més grans. I llavors també en cada classe tenim 5 o 6 nens amb 4 o 5 monitors o inclús 6 per tindre aquesta atenció personalitzada, que és el que busquem amb aquests nens i puguem treballar amb ells. I després coses que criden l'atenció, no?, quan no estàs posat en el tema, com per exemple doncs, un servei de perruqueria o una piscina de boles, no?, perquè els nens es puguin calmar, tot això són... És un plus, també. És un plus i és una cosa que els encanta als nens i crec que les famílies també estan molt contentes, no? Poguent en un casal on hi hagi una piscina de boles, on hi hagi un pintacares, una peluquera o un llit elàstic, crec que és una cosa molt xula. I llavors no és el típic casal, és un casal adaptat i diferent i intentem buscar coses diferents. Juanjo, ja per acabar, ara som aquí parlant del casal, que serà tot el juliol, però com sempre entenc que Todos en Azul continueu treballant amb aquest objectiu màxim de que el casal pogués estar durant tot l'any. Teniu ja un espai aquí a Torreforta, heu obert fa res un espai a Salou. Com avança l'associació? Cap a on camina? Bueno, hay camina. Estamos ahí trabajando, estamos hablando con el ayuntamiento, a ver si nos puede acompañar a la Generalitat, porque el espacio que queremos es de la Generalitat. Creo que el grupo sí que está, que entiende perfectamente las necesidades que hay y nos ha dicho que sí, que nos acompañará hasta la Generalitat para poder conseguir ese recurso anual, ¿no?, que deberían de tener todo el año. Y espero que lo consigamos, costará, porque todo esto va muy despacio, pero yo creo que sí que lo conseguiremos. Bueno, som-hi, no? Endavant, seguireu treballant i mentrestant doncs, oferint aquests serveis que ja oferiu a Tarragona i no només Tarragona, sinó al Camp de Tarragona, diríem, no? Pues sí, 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 en tota la província està votant. Doncs avui hem parlat d'aquest quart casal de l'autisme que es fa aquí a l'Escola de Torreforta, a Tarragona, amb la coordinadora, la Laura Serres, i amb el Juanjo Caravaca, que és el president d'aquesta entitat de Todos en Azul, que treballa dia a dia per oferir un suport als infants amb autisme i també a les seves famílies. Que vagin molt bé aquestes setmanes de casals i de sortides i de tot, i disfruteu també. I tant, nosaltres disfrutem, ells ens ho passem molt bé. I tant, i segur que ens tornarem a veure per continuar parlant de com avanceu cap a aquest objectiu. I amb vosaltres, bueno, ja us vinc a dir bon estiu. Demà ens escoltarem a l'estudi parlant d'alguns highlights d'aquesta temporada, però en format d'entrevista. Ens veurem ja després de les vacances. Adeu!